Hotel Sierra Lima, comarques catalanes. Eco Alfa 3, Hotel Sierra Lima, comarques catalanes. Secu. Doncs ja tenim aquí la quarta entrega del concurs Comarques Catalanes, amb tots els secrets de muntatges en portable. Espero que us agradi. Deixeu un comentari i doneu-li un like. 73 cordials. Hola, sóc Equalfatzé Juliet, Joan, i estem aquí muntant l'estació Equalfatzé Romeo Charlie Tango, estació oficial del concurs. I aquest any hem tingut una novetat. Bueno, l'antena és la de sempre, la de dalt vertical, com podeu veure, és una mica ecologista, que és de color verd. Però aquest any el rotor amb força mongetes ja no l'hi tenim. O sigui, aquest any és un rotor una mica fet així a l'última hora, de pressa i corrents. Es va acabar ahir d'acabar d'instal·lar-ho aquí. I bueno, el lloc és el mateix de cada any. Podeu veure que hi ha una bona vista avui aquí, però aquest mig, bueno, vora migdia que hem arribat aquí, estàvem uns 12 graus aquí dalt a Castellet dalt, però per sort fa un bon solet, el que passa fa una mica d'aire. I ara està aquí a l'Equalfatzès Golf Mike Hotel, que està fent les proves per telegrafia. Que com podeu veure, aquí té l'equip, el 897, i aquí el DFM serà el 7100. FM, el de Fonia serà el 7100, FM i Fonia, i aquest serà per Charlie Whisky, el qui demaneu contacte. Anem preparant tot, com podeu veure, aquí anem preparant tot i en breu anirem a fer les vitamines, que és lo important del dia. Vale, a 3, Bravo Alfa X-Ray, Charlie Victor Sierra, Julian Lancy 11, Juliet Quebec, ¿qué es correcto? Charlie Sierra Victor, Julian November 11, Juliet Quebec. Vale, Charlie Sierra Victor, a 3, Tango Japón. Juliet Quebec, creo que ahora sí que la tenemos. Venga, pues muchísimas gracias para ti y para otro compañero que me ha... Eco Alfa 3, Golf Delta Quebec, llama. Eco Golf Delta Quebec, contest. Hola, EA3 Golf Delta Quebec, és EA3 Eco Bravo November. Hola, EA3 Eco Bravo November. Per vostè, 59, la comarca, Bages. Charlie Bravo Golf. I el locator... Juliet November 01 Victor Radio. Juliet November 01 Victor Radio. És QSL? Ok, JTN 01 Victor Radio i la comarca, tot ben rebut. Per tu, a 3 Eco Bravo November, et passo 59 Charlie Mike Oscar, és el moianès, i el locator és Juliet November 11 Canadà Unió. Charlie Uniform, QSL? Ok, QSL. Perfecte, ja veig que no surts des d'allà on fas el mar. I que surts aquí al Mollanès. Molt bé, 73 i bon concurs. Sí, avui hem canviat de lloc. Avui és Sant Cugat de Gavadons. Vinga, fins ara, 73. A buscar bolets. Bravo, Ilo, Prima. Per vostè, 59.
comarca, Charlie Bravo Golf. Charlie Bravo Golf. Locator, Julien November, 0, Victor Radio. Julien November, 0, Victor Radio. És Cuestela, endavant. Vinga, Cuestela, Cuestela, Jordi. T3GDQ. Ben rebut. Jo pensava que estaria per aquí a l'Eco Bravo November. No sabia que estigués el GDQ. Vinga, doncs això, IB3, Alfa, Kilo, Lima... 5-9 des de la comarca del Bages, Charlie Bravo Golf, Charlie Bravo Golf, Locator JN 01 Whisky Victoria, JN 01 Whisky Victor, Roger. Vale, sí, va Charlie Bravo Golf, Julien 0, Julien November 01 Whisky. Fijaros, ¿eh? Catalanas 2024, aquí van a estar el Radio Club EA3 Spain, en compañía de EA3 India Sierra Zulu, el amigo Esteban, EA3 India Sierra Tango, el señor Joan, un servidor, EA3 Papa Julia y el señor Emili, grabando Bravo 3 Gold Mike India en las cámaras principales. Saludos a todos, seguimos en el levantamiento de antenas. Muy bien. Contracción manual, señores, fijaros. Que eso nunca falla, aquí no sabería el motorcillo. Aquí no nos quedamos sin pilas. Esperem tiburons amb això. Antes no he dicho que había una antena. Hay una doble, hay también otra de otra doble banda directiva arriba. De la, de, arriba de la de 17 elementos veo otra directiva. Vale, pues ya veis aquí a Tori y a Juan. Fijaros cómo se está poniendo ya, empezando a poner vertical casi casi. Vale, con Charlie 5, Alfa Gol Charlie, ¿me recibe mejor ahora? Quieto. Ostras, ostras, y tanto, señal 5 para ti. Vale, es que teníamos la antena mirando para Cuenca, ¿eh? Perdona, que ahora la, ahora la tenemos mirando para Valencia, pues ¿cuál es? Venga, venga, sí, he recibido Charlie Bravo Tango desde Julien Asti 01 Whisky Mike. Para ti era Víctor, Valencia, India Mike 98 Unión Victoria, pues ¿cuál es? Sí, sí, perfecto, he tomado nota. Eco Charlie 5, Alfa Gol Charlie, matrícula Víctor, Valencia, India Mike 98, Unifor Víctor, QSL, SA3 Romeo Kilo Eco, repito, comarca, Charlie Bravo Tango, Locator Juliet November 01 Whisky Mike, ¿de acuerdo? Roger, Roger, Roger a todos, gracias, 73, feliz domingo. Vale, igualmente, buen concurso, QRZ. CQ Contest, comarcas catalanas.
Hola, bon dia. Estem aquí a la comarca de l'Alt Camp, a la ciutat de Mont-ral. Llavors estem aquí amb una cúbica i una colineal, una X50. Llavors per aquí també tenim la miqueta de tauleta, el paraigüet, la emissora, la cadireta, la gabateria, la taronjada, la mesureta, el rellotge i, bueno, anem fent. Això és tot el que tenim per aquí. Vinga, molt bon dia, molt bon concurs, companys. Bueno, doncs aquí tenim l'equip i quan es fa aquesta funció, amb una sola mà és molt divertit, s'agafa la maleta i es tanca, vol dir que s'ha acabat el QSO, s'ha acabat el concurs i aquí s'acaba el Comarques Catalanes. Doncs vinga, fins l'any que ve, i ara aquesta caixa la tornarem a obrir per al IARU de UHF. No oblieu sintonitzar-vos-a. Fins ara.